El domini del Nàstic durant la primera meitat va ser clamorós i Bonilla, poc abans del descans, va rubricar mèrits amb el 0-1 gràcies a un fort xut amb l'esquerra ben a prop del porter Marcos. Saligrat va introduir canvis respecte a l'equip de la Lliga, especialment amb l'aposta per Gonzi sota pals, però bé podria tractar-se d'un 11 de garanties als caps de setmana. El mateix Bonilla va buscar el segon poc després de marcar. La tonalitat de la segona part ja no va ser pas grana. El Nàstic va cedir metres i especular excessivament, fet que va aprofitar Llagostera a través d'una de les poques concessions defensives. Així Saixa va empatar el duel al minut 75 per abocar els vuitens de final de la Copa Federació cap a una pròrroga en què el jove col·legiat Alfredo Roma va ser el protagonista quan al minut 115 va concedir un penal rigorós a Llagostera. El Barran estira el braç i Saixa ho aprofita per exagerar la caiguda. L'àrbitre considera que l'acció és punible i els gironins s'emporten el passi de ronda mitjançant Cortés. S'ha pitat un penal que se pot pitar en la pròrroga, però també rigorós d'una falta penjada al mig del camp a la cantonada de l'àrea gran. Partits en alternances en el domini del joc i del partit, i el Llagostera està jugant a casa. El que no és normal és que vingui un equip visitant i te pegui el meneu que t'ha pegat el Nàstic la primera part. Carbia va acabar substituït després de torçar-se el turmell i Bonilla expulsat per qualificar el partit literalment de verbena. El Nàstic diu adeu així a la Copa Federació i de retruc a la Copa del Rei.